sense estil venien cada any, cada any. Era tant de postal. Bon dia, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé. Jo ho estic, sobretot perquè vinc totalment renovada de les vacances. Me n'he anat una setmana sencera a Eivissa, ens ha fet molt mal temps, però també hi ha hagut alguns moments de regió de sol i en qualsevol cas el que més he fet, sobretot a les coses, ha estat llegir. Bé, primer de tot, jo sóc la Joana Canet, com sempre, vinc cada 15 dies aquí a la llibreria Ona a explicar-vos quines han estat les meves lectures i les meves novetats més literàries. Recomanar-vos que passeu per la llibreria Ona, especialment aquest mes d'abril, que serà meravellós, perquè ja comença la primavera, bueno, ja ha començat la primavera intensament, fa aquest sol, aquesta al·lèrgia terrible, aquest Sant Jordi que s'acosta i que comença a picar la porta. Ja farem un vídeo comentant quines són les lectures que podeu regalar de cara a Sant Jordi. Abans de res, moment d'espam, que per algú aquest és... aquests vídeos es publiquen al canal Dona Llibres. Ona Llibres ha obert l'opció de comprar online. Us recomano entrar a la seva web, fer un cop d'ull i descobrir com es poden fer les comandes, perquè realment és una opció fantàstica, sobretot si esteu en contra, per exemple, de comprar grans plataformes com pot ser Amazon, no? Si no voleu comprar llibres a Amazon però no teniu temps d'anar presencialment a una llibreria, podeu fer servir la web d'Ona Llibres per fer les vostres comandes literàries. Per tant, us recomano realment que ho mireu. Tornant al tema que iniciava el vídeo, he estat de vacances, això vol dir que he llegit algunes coses. Et diré que no he llegit tant com jo m'esperava. Fixa't, apunta, no he llegit tant com jo m'esperava. De tota manera, estic contenta, perquè he llegit coses que m'han agradat bastant. Per una banda, et diré que vaig començar a llegir el nou llibre de Haruki Murakami que va escriure durant la pandèmia, perquè jo, mira, Haruki Murakami va ser el meu autor de transició cap a la vida adulta. Totes les nenes i nens que som lectors quan som petits i que després ens fem, per exemple, molt aficionats a la literatura juvenil, no?, i ens en passem Harry Potter i els Jocs de la Fam i tota aquesta mena de lectures, després tenim una crisi molt forta quan comencem a arribar cap als 16, 17, 18, no?, com aquest moment ja que comences a entrar com en un altre moment de la vida on potser tens 19 anys i llegir-te els Jocs de la Fam ja no entra com abans, on llegir-se Divergent fot un pal de Déu, necessites altres lectures, però és veritat que llegir-te, els clàssics russos també se't fa una bola impressionant i necessites algo, no, com una mica un pont, un trampolí. Doncs en aquest cas el meu pont va ser Haruki Murakami. Llavors és un autor que li tinc especial afecte, tot i que de gran no he pogut llegir cap dels seus llibres perquè els trobo insuportables, i quan vaig rebre el nou llibre que han publicat, jo vaig fer l'esforç. Però era una cosa com tant de distopia i com mig fantasiós, no sé, vaig connectar tan poc que, o sigui, purament subjectiu, però vaig connectar poquíssim. Llavors el vaig deixar de banda. Aquesta va ser la meva primera lectura a Eivissa, que va ser totalment fallida, perquè ja et dic, realment la connexió no va existir. Tot i així, després van sorgir noves lectures que sí que em van agradar més, com per exemple El petit plaer de Henry James, que m'ha encantat. És superfinet, de fet és dels petits plaers més finets que jo he vist en molt de temps, és molt, molt, molt curt, te l'acabes en una tarda de platja, demostrat científicament per Juliana Canet, estudi fet ja, no cal que ho intenteu, i està superben fet. Henry James és un autor que heu de llegir sí o sí, i aquest petit plaer és una gran porta d'entrada al seu univers, perquè és superfàcil de llegir, com us dic, molt breu, i a més la història és completament apassionant, com ho explica, hi ha una tensió tota l'estona, i un enigma constantment flotant, no? Que és apassionant, molt ben construït. Tot gira al voltant d'una sospita, o sigui, és sobre un senyor que s'ha de casar amb una senyora, de sobte té una espurna de sospita, i aquesta espurna de sospita cada cop va creixent més fins que gairebé és un incendi. Us recomano fermament que us llegiu aquest llibre, que crec que us pot agradar molt, i a més, realment, a mi m'ha encaixat moltíssim a les vacances, la veritat, m'ha anat perfecte llegir-me'l en aquest moment. Després ha passat una cosa, que és que m'he obsessionat completament amb Truman Capote. No em preguntis per què no havia entrat abans en aquest univers, quan clarament és un univers marcat amb l'etiqueta Juliana Canet. O sigui, està ja tot posat en una caixeta perquè m'encanti, perquè em funcioni moltíssim tot el seu món, però per algun motiu no hi havia entrat. És aquelles coses que no es poden, que no m'ho explico, no ho puc entendre, saps? O sigui, com quan de sobte descobreixes una persona que no coneixies i que te n'adones que has coincidit amb ella en milions d'espais, que teniu mil llocs en comú, mil persones en comú, però que tot i així tu no la coneixies. Doncs m'ha passat una mica això amb Truman Capote. Evidentment, jo havia
sentit a parlar d'ell, evidentment coneixia una mica la seva obra, però mai m'havia generat com aquesta atracció, fins que un dia a Eivissa, de sobte, obrim l'ordinador, ens anem a posar una peli i surt Capote, la peli del 2005 de Bennett Miller. Dic, mirem aquesta pel·lícula, que trobo en Capote, bueno, no el coneixem gaire, tal, a veure què descobrim. Bueno, Capote és una pel·lícula que va sobre tot el procés d'escriptura de A Sang Freda, que és la gran novel·la de Truman Capote, que diuen que va ser ell qui es va inventar el gènere de la novel·la de no ficció, és a dir, una novel·la sobre fets reals, obsessionada amb la pel·lícula. Obsessionada amb aquesta pel·lícula. És una pel·lícula boníssima, que l'heu de mirar immediatament si no l'heu vista. Explica superbé i de manera bastant fidel tots els fets. A Sang Freda és un llibre que va sobre un assassinat que passa a Kansas i explica molt bé tots els fets de l'assassinat i com Truman Capote relaciona amb tot l'univers que hi ha al voltant d'aquests assassins, no? Perquè per fer aquesta novel·la de no ficció va interaccionar moltíssim amb els assassins, especialment amb un que és amb el Perry, amb qui gairebé tenen com una seu d'història d'amor, però també doncs, amb els oficials, amb la gent del poble, amb els millors amics de la família assassinada, etc. Com que va fer una indagació molt profunda. Va estar 4 anys escrivint aquest llibre i, a més, gran part d'aquest procés d'escriptura el va fer a la Costa Brava, cosa que és apassionant i, ja de pas, us llenço una de la recomanació, us recomano també el text de La dificultat del fantasma que ha fet Leila Guerreiro sobre, justament, aquest procés d'escriptura que va fer Truman Capote estant a la Costa Brava, no? Com va escriure Sang Freda a la Costa Brava. Hi ha molt poca informació sobre el tema perquè Truman Capote anava a la Costa Brava a escriure justament per tancar-se i aïllar-se de totes les festes que hi havia a Nova York, que realment era insuportable i l'envaïen. Després d'aquest llibre va anar prometent que escriuria una novel·la sobre l'alta societat novaiorquesa i es va acabar publicant algun capítol en una revista que va causar moltíssima inquietud i moltíssim mal rotllo i de fet ell va haver-se de deixar de parlar amb totes les seves amigues que ell anomenava els cignes, que eren com tot de senyores riques de l'alta societat de Nova York, fantàstiques, super superficials, i bàsicament ell es va dedicar a esbombar tots els seus secrets. Truman Capote, te l'has d'imaginar, un senyor homosexual obertament en el moment que estem parlant dels anys 40, anys 50, imagina't quan va anar a Kansas a investigar el crim de Sang Freda, que és una societat super tancada i super rural, i després aquí a Espanya també durant l'època del franquisme quan venia a escriure com devia ser dur aquesta sexualitat tan obertament, no? Ell es descreia ell mateix com una de la mida d'una escopeta i fent el mateix soroll perquè era molt petitó i realment feia un follon increïble. És un tio que seria el meu amic, o sigui, jo tinc una fixació per aquest perfil d'home homosexual com molt excèntric, no? I és un personatge que després un magnetisme brutal, super maquiavèlic, super manipulador, que a mi això m'obsessiona, m'encanta. Llavors vaig entrar en un bucle d'obsessió amb aquest tema. També vaig escoltar l'Hotel Jorge Juan justament amb la Leila Guerreiro on parlen de, justament d'això, no? Del seu de la dificultat del fantasma, de com va ser el procés d'escriptura i tal, i de perseguir com les pistes de Truman Capote per la Costa Brava, obsessionada completament. I després també vaig veure un documental que crec que és a Filmin, que es diu The Capote Tapes, que va justament sobre això que us comentava, sobre aquesta novel·la que ell deia que faria sobre l'alta societat de Nova York. Fantàstica, fantàstic documental, meravellós, amb declaracions com inèdites, etc, i imatges de Truman Capote fantàstiques, que clar, el bo de Truman Capote és que és un personatge que ja hi havia càmeres per gravar-lo i enregistrar-lo, perquè realment si fos un personatge que hagués viscut al segle XIX ens hauríem perdut momentassos i ens costaria molt més d'imaginar, però clar, el pots veure tal i com era i això és super agraït quan t'obsessiones amb ell, la veritat. I quan acabeu de veure el documental, també us recomano molt que escolteu l'episodi que en van fer a Recomanacions Fonamentals al Patreon de Casablanca amb l'Enric Vila i la Marina Porres comentant justament aquest documental. Es diu igual, The Capote Tapes. Obsessionada. Vaig entrar en el món de Capote de ple. I vis ha estat Capote. I això també és una cosa superbonica per mi de les vacances, que és com que tens el temps de només dedicar-te a l'oci i, com per exemple en aquest cas, a llegir o a veure tot de contingut sobre Truman Capote, de sobte aquell viatge queda com tacat, com a cosa positiva, que queda teixit i pintat com de la persona amb la que t'obsessiones o el llibre que t'acompanya, no? I, per exemple, l'any passat, que també vaig anar a Eivissa per Setmana Santa, el llibre era el de Dolors Montserrat que em vaig llegir, La Fabricanta, i sempre quan penso en Eivissa penso en aquell llibre que em va acompanyar durant tot el viatge, i ara sempre pensaré en Eivissa 2024 pensant en Truman Capote, que això és algo que m'encanta. La sensació de saber que estàs al mar, prenent el sol, sempre amb crema solar, això importantíssim, que t'acaricien els rajos, que és una meravella, que se't posa la pell de gallina, aquella olor de sal, aquell ventet superagradable, i estàs llegint un llibre que t'agrada, un llibre que t'acompanya i que, a més, és el que us dic, que és un llibre
és un llibre que sempre més et recordarà aquella estada, no? Que és una cosa superbonica i superespecial, que també passa amb les cançons, que el disc que més escoltes a les vacances queda com impregnat en el record, i sempre que penses en aquell viatge ho penses amb aquella banda sonora de fons, no? Doncs també passa amb els llibres, i això és una cosa que m'encanta i m'obsessiona. I ja us dic, en aquest cas clarament ha passat amb Truman Capote, que és el personatge d'Eivissa. Tot això sense haver-me llegit a Sang Freda, que evidentment és una de les coses obligatòries que faré de cara ja aquesta setmana, que tinc unes ganes de llegir-me'l, que gairebé penso, ja ni me'l llegeixo, perquè m'he escoltat tants podcasts i tantes coses, i he vist tant ja sobre aquest llibre, que ja no és broma, perquè pràcticament m'ho sé. També vaig escoltar un llibre en una hora de la SER, que és aquest podcast que fan, que crec que l'emeten com a les 5 de la matinada, però bueno, que és una cosa com super forçada i super estàtica, però està molt bé si vols, evidentment, informar-te sobre com, de què va un llibre en una hora. O sigui, el títol no menteix, és un llibre en una hora. Llavors, em vaig escoltar també el de Sang Freda, llavors gairebé penso, gairebé no val ni la pena que me'l llegeixi, però me'l llegiré, perquè, clar, ja tinc una intriga brutal de veure com és aquest llibre, no? que tant m'han informat, ara vull llegir-lo. Aquesta ha estat una mica la meva vida ibisenca aquests dies i les meves lectures de Setmana Santa. Espero que vosaltres hagueu passat una Setmana Santa agradable, que hagueu pogut llegir, i ens veiem d'aquí 15 dies, com sempre, amb l'especial Sant Jordi. Que l'especial Sant Jordi em posa nerviosa. Em posa nerviosa perquè encara no he pensat el modelet. Bueno, hi ha tants fronts oberts de cara a Sant Jordi que no vull ni pensar-hi. Abraçada molt forta i ens veiem.